Començant amb aquestes imatges de més estabilitat, de més sol que la jornada d'ahir. De totes maneres, a primeres hores, com veurem després, en el cas d'Eivissa, però també de les altres illes, tenien boires, boirines a primeres hores. Després, ràpidament, s'ha anat destapant. I aquesta era la situació. Imatges des del Pla de Mallorca, des de Sencelles. Poden veure al fons la serra de Tramuntana. Temperatures mínimes que en aquest indret davallaven fins als 13 graus. Anem cap a l'illa d'Eivissa, com dèiem, protagonista també, cap a les Pitiuses. Aquesta boira, primeres hores d'avui de matí, valors mínims que a l'interior de l'illa d'Eivissa davallaven fins als 11 graus, sobretot a les zones més fondes. Bon dia, cel més destapat el que tenim avui, però a l'espera de canvis no seran molt significatius, però sí que deixaran enrere aquests dies d'estabilitat, començaran sobretot a partir de demà de matí. De moment, repassant les fotografies que ens heu enviat, imatges que mostren aquesta sortida de sol des de Consell, amb aquest cel destapat, també des de Formentera, aquesta situació de pinzellades de núvols alts, però realment poqueta cosa més a destacar, sí que en el parc de Pollença es podien veure alguns núvols baixos. Anem cap al llevant de Mallorca, fixeu-vos aquesta situació marítima més que plana, una bassa d'oli realment amb el cel destapat, cap a Ferreries, amb aquestes boirines que teníem a primeres hores d'avui de matí. També espectacular des del port de Solla i en el cas de Puigpunyent podíem veure aquests cels ben destapats. Des de Sant Boldó, Badia d'Alcúdia, també fixeu-vos aquesta mà molt tranquil·la, igual que com veiem abans també des del port de Solla i aquí van cap al llevant de Menorca des de Sant Climent. Anem a veure, comprovant la situació pel que fa a les temperatures, valors nocturns que davallaven, sobretot a punts de l'interior, però realment no xerrant de fred ni molt manco, fixeu-vos sobretot cap a punts de l'interior de l'illa de Mallorca i també de l'interior de l'illa d'Eivissa, valors mínims que baixaven fins en aquests 12-13 graus. I a l'altra banda, trobant el cas de Ciutadella, també de Sant Carles cap a Eivissa, on aquestes mínimes encara eren bastant suaus, entorn dels 17 graus, aquests 15 d'Estellencs. Anem a veure quina és la situació en aquests moments, començant amb el repàs cap a Formentera, cap a Altora, volen dir cap a Menorca, en general amb el cel destapat, a qualsevol igualet, però menys que els que teníem aquestes jornades passades. Anem cap a una altra banda de contacte, cap a l'illa de Mallorca, cap a Artà, amb aquesta situació de cel destapat, i destaquem aquesta temperatura ara mateix de 25 graus, és un dels valors més elevats, aquest vent de llebeig, ponent, deixa aquests termòmetres alts, com dèiem, sobretot cap a punts del nord, nord-est i est de l'illa de Mallorca. Anem cap a Palma amb una situació de tranquil·litat, 23 graus ara mateix, amb el vent de llebeig. Continuant amb aquest repàs cap a les Pitiuses, amb una situació també pràcticament pastada, 23 graus cap a Formentera, un poc més de calitge, en aquest cas aquesta mala visibilitat. I aquí vam, a l'illa d'Eivissa, mateixa situació, fixeu-vos, pinzellades de núvols, qualque núvol de baix, i 24 graus de temperatura. Comprovant les imatges del satèl·lit Meteosat, tranquil·litat a la que veiem, en general poques ennigulades cap a l'arxipèl·lic, continuen aquestes pertorbacions, fixeu-vos a tota l'àrea atlàntica del continent europeu, significatives, continuaran durant les pròximes jornades, així com vagin avançant, travessant la península, s'aniran desgastant i aquí el que arribaran seran núvols i quatre gotes mal comptades. Qualque brusqueta, però poqueta cosa més arribarà. Bé, amb el mapa hidrovàric previst per demà, una situació marcada per aquestes baixes atlàntiques, aquest anticicló situat ja per al nord de les Illes Canàries, i nosaltres podríem dir que quedem un poquet enmig per divendres aquesta situació, aquesta baixa que es formaria cap a Itàlia, però realment no ens afectaria de manera directa, sí que deixaria l'entrada de vents de component nord amb una lleugera davallada de la temperatura. Ja ho dèiem, situació més inestable cap en el continent europeu, sobretot xerrant ja d'ambient fred cap en els països bàltics. Imatges que ens arriben, fixeu-vos, de Riga, la capital de Letònia, aquesta primera nevada de la temporada. Una nevada que no és molt significativa, però vaja, que ja obri les portes a l'hivern. Aquest aire fred que poquet a poquet anirà davallant de latitud.
Aquí, de moment, aquest element meteorològic no el tindrem. Ara per ara, per avui cap vespre, xerrarem d'aquest ambient en general tranquil, amb mala visibilitat, qualque aniguda baix, però amb bastantes estones de sal, temperatures que no canvien, aquest vent de llebeig i situació marítima bastant tranquil·la. Per demà, ja ho dèiem, sí que augmenten els núvols, sobretot cap a punts de Mallorca, nord, centre, est de Mallorca, també cap a Menorca. Possibilitat de qualque ruixat, més probable l'illa de Menorca, i no el descartant cap a punts de Mallorca. En general, precipitacions que no seran importants i no esperem que arribin les precipitacions cap a Eivissa i Formentera, i sí que arribaran més núvols, però tindrem bastant de sol. Temperatures iguals cap a les Pitiuses, també sense canvis cap al sud de Mallorca, i sí que davallen en torn dels 2 graus cap al nord de l'arxipèlag, amb aquest vent de tramuntana que bufaria moderat cap a Menorca, s'altera lleugerament la situació marítima. Per divendres, encara, sobretot el dematí, primeres hores del dia, quedaran restes de núvols cap a punts del nord i est de Mallorca, cap a Menorca, primeres hores encara hi podria haver qualque brusqueta, després s'anirà aturant i s'anirà destapant, tampoc farà net de tot, i ja tindrem un dia més destapat cap a Eivissa, Formentera, i també cap al ponent de Mallorca. Destaquem aquest vent que bufaria del nord en cots moderats cap a les Pitiuses, temperatures que no canvien. Per demà, situació marítima encara marcada el dematí per aquest vent de component sud-oest, continuarà la situació marítima tranquil·la en vista demà, xerrarem de marejol, excepte cap al sud de la Mediterrània, aquí sí que tindrem radals de maró. I davant de previsió, no esperant gaires canvis, petites oscil·lacions pel que fa a la temperatura. En vista dissabte puja el termòmetre, aquest vent del sud-oest farà augmentar aquestes temperatures, sobretot cap al nord i est de l'illa de Mallorca. Ambient variable, ambient canviant, estones de sol, aquestes ennigulades empeses per aquest vent que bufarà amb força i que podrien deixar qualque ruixat, qualque brusquet de curta durada, de curta intensitat, poqueta cosa realment. Per diumenge, davallaria lleugerament la temperatura, poqueta cosa, el que pugui pujar dissabte, i amb aquest ambient també variable en sol, núvols que viatjaran a gran velocitat. Dilluns continua aquesta mateixa situació de borrasques atlàntiques, de situació de component oest, però ja ho deim. Precipitacions significatives i fred, de moment, no se'n veuen. Aquí ho deixem, que vagi bé.